Veiem imatges des de Neuburguesa, al límit d'aquests estrats de núvols que han marcat clarament el dia d'avui i han fet que la temperatura avui s'hagi mantingut una miqueta a ratxa en moltes bandes. Sí que és vera que després ha sortit una mica del sol i això ha permès pujar qualque grau, però en general avui les temperatures a molts indrets no han superat els 15 graus. I els que heu anat a la muntanya heu pogut gaudir d'aquest espectacle. Des d'arran de mirar-ho, aquesta mà de núvols ben espessa, que apareixia un riu i tot, un riu corregent sols. I aquí la temperatura sí que es veu que ha pujat una miqueta més, temperatures més agradables. Molt bon vespre i ens acomiadem d'aquest primer dia de 2022 amb aquests núvols, clarament de baixos i aquestes boires, que bàsicament el que han fet és que la temperatura no es mantingui molt elevada i, en canvi, el que ha permès és aquesta inversió tèrmica que no es produeix sempre, sinó més bé que avui hem tingut una notícia que és precisament aquesta inversió tèrmica degut a aquests núvols i les temperatures. En canvi, avui, en el cas de molts d'indrets, han estat bastant heterogènies i molt de contrastos, no passa sempre. Fixeu-vos, en el cas de Menorca, aquests 12-13 graus de temperatura han quedat bastant frenades en aquest indret, però destaca, sobretot, la temperatura elevada i inusual que no passa sempre, que és a la Serra Tramuntana, a Lluc 20 graus, també a la Serra de Faiba 20 graus, a Castell de l'Aro hem arribat als 22 graus, a l'estació de Balears Meta, a Pollença de 8, i en canvi es veu perfectament aquelles bandes on hi ha hagut major presència d'aquestes ennigulades i la temperatura ha quedat molt més frenada, 13 Llumalló, Santanyí 13. I en el cas de les Pitiuses, quan ha sortit una mica del sol, sí que es veu que en el cas de Sant Antoni i de Sant Joan ha pujat una miqueta aquesta temperatura. Sant Joan ha estat la màxima, al nord d'Eivissa, amb aquesta major presència de núvols, ha superat fins i tot l'illa de Formentera, que avui s'ha quedat en 14 graus. Per tant, avui això ha estat una mica de la notícia, aquesta inversió tèrmica que no sempre ocorreix gran part de l'any. Però de moment repassam les fotografies que ens heu fet arribar al correu electrònic i començarem des d'aquesta fantàstica, des de Cuba. Mirau quin mirall teníem avui des del Gorg Blau, volíem dir, des de la Capella Blava, també ambient molt tranquil, Cala Morell amb aquest ambient una miqueta grisa. Aquí mirau una illa dins una illa, el Puig de Randa, avui són molts els que heu pujat i també destaca, també és notici, la situació marítima molt plàcida. I des de Tossalbers, ambient molt tranquil, fixeu-vos, pareix el Carib. És envejable aquesta fotografia, ja és perquè està a 15 graus, però feia una nedera bastant important, aquestes bermes de Posidònia, també la mà molt plàstica, i fixeu-vos, des de Sant Salvador, aquests núvols baixos que es anaven retirant i generaven un dia bastant fotogènic. En aquest sentit, hi ha hagut bastant de contrastos. La badia de Pollença ha arribat a sortir el sol i amb aquesta sortida de sol hem pogut gaudir dels darrers moments del dia, no totes les bandes, i fixeu-vos aquest esplèndid, aquest contrast d'aquests núvols baixos amb aquests núvols alts acolorits per la posta de sol i d'acabar el repàs de les fotografies des d'Espenyal de migdia, on aquí sí que es veia de ben de veres la posta de sol. Repassàvem les imatges del satèl·lit Metasat perquè realment avui són espectaculars, circulen i tapen tota la mà mediterrània, sí que es veu que s'ha destapat una miqueta, com podeu veure avui a partir del migdia, i ha permès aquestes clarenes. També ha arribat a afectar punts de Còrsega i de Sardenya, i aquesta és una imatge bastant esplèndida que hem tingut avui, que no és sempre que es produeix aquí, més bé es produeix cap a la primavera. Vellís ovàric, previst per les properes jornades, i és que encara ens trobàvem amb aquesta situació d'aquesta evacció d'aire càlida. Demà migdia encara la tindrem, amb aquests 14 graus isotermes, i demà pensant que el vent es reforçarà una miqueta, bufarà una miqueta moderat, i no tindrem aquesta presència de boires. I fixeu-vos, en el cas de dimarts migdia, es configura un passadís de component sud-oest, que es reforçarà, i sí que dimarts no esperarem aquestes boires perquè el vent serà més destacable, i ens hem de fixar amb aquesta línia de front que afectarà clarament en vista a dimecres, i tindríem un canvi de temps aquesta primera setmana de gener. Per moment, la previsió per demà és que demà tindrem un dia una miqueta semblant, però amb alguns matisos, i és que en el cas de les Pitiuses, demà pensant que tindrem
moltes més estones de sol, el vent bufarant fluix i moderat en el cas d'aquestes illes, valors que seran molt més suaus i molt més agradables, alguna boira marítima, alguna boira a l'interior d'aquesta illa, situació marítima molt tranquil·la, demà podríem arribar a fregar els 20 graus. I en el cas de Mallorca sí que és veritat que pel dematí tindrem aquesta presència de boira una miqueta més espesses, però que s'aniran retirant al llarg de la jornada. També bufarà el vent de manera amb algun cop moderat, però això permetrà aquesta granada de les boires que avui no ha estat tan factible, però sí que demà podríem veure moltes més estones de sol. I en el cas de Menorca sí que és veritat que és allà on costarà veure una miqueta més el sol, però en general veurà un cop que ve de sol, ja que el vent no bufarà amb tanta intensitat. Pel que fa a dilluns, doncs bé, tornem una miqueta enrere i és que tornarem a tenir una situació molt semblant a la que hem tingut avui, amb aquesta presència de núvols, de boires, que seran bastant més persistents, pensant en vista a dilluns, el vent tornarà a fluixar i això permetrà aquest afavoriment, aquesta persistència d'aquestes boires i la temperatura seguiria sense gaires canvis o davallaria, perdríem el que guanyarem en vista a demà, la situació a demà molt tranquil·la, com ja veus, anticicló a les totes, però amb aquesta presència de boires. I pel que fa a dimarts, venen una miqueta els canvis, i és que hem simbolitzat aquest vent de llebeig que bufarà en certa intensitat i sí que ja dimarts no esperam aquesta persistència de boires tan clara, se podria escapar qualcuna, però arribarien aquestes pinzellades de núvols, que seria el preludi d'un canvi de temps en vista a dimecres, seria aquesta entrada de vent de component nord, també hi vendria associada una massa d'aire fred que faria davallar la temperatura clarament, i per aquestes coses d'ara els models insinuen que podrien tenir precipitacions que no durarien tot el dia, però podrien deixar alguns registres destacables, sobretot a Mallorca, a Menorca i també en el cas d'Eivissa, ho aniran confirmant en les properes informacions, i per això que el dia de Reis seria una jornada una miqueta més tranquil·la amb el pas d'aquest front, però sí que la temperatura quedaria una miqueta més fresca, més apropiada per aquesta època de l'any, i ja vos dic, ambient bastant assolellat, però de moment ens quedam en que demà tindrem encara aquestes boires, però pareix que no seran tan persistents d'allò que han tingut avui, i tindrem més estones de sol, per tant, gaudir d'aquestes estones de sol que avui ens han quedat per davall dels núvols. Nosaltres de moment ho deixem aquí, tornem demà. Més informació del temps. Que passeu molt bona nit.